Dissabte al vespre, el CQK va escenificar la 19a edició de la Gran Nit de Gala organitzada per l'Escola de Dansa Josep i Carme de Cardedeu. L'espectacle va tenir com a fil conductor una divertida discussió d'una àvia amb la seva neta. La nena no volia anar a dormir i tenia ganes de veure la televisió. Avi, com és que avui ens fa de cangur? Amb aquest pretext guionitzat, un dels narradors, l'avi, actuava a l'escenari mentre que el paper de la nena es va interpretar exclusivament amb la veu des de les cortines. Entre diàleg i diàleg, ballarins i ballarines de totes les edats mostraven el seu talent en matèria de balls de saló. Es van dur a terme coreografies tant en grup com en parella i es van mostrar danses d'estils ben diversos, des del més clàssic vals fins al jazz modern, deixant lloc també a la dansa oriental. D'altra banda, també va aparèixer la campaneta de Peter Pan i es va fer al·lusió al conte conegut de la Blancaneus. Així doncs, es van alternar la interpretació teatral i la dansa. Amb una posada en escena en què figuraven alguns cartells cinematogràfics infantils, va aparèixer també l'estètica del Charleston. El públic era majoritàriament adult i l'acte, que va tenir una durada considerable, va acabar obsequiant els alumnes i components de l'escola amb unes figures i una panera acompanyada per un enorme peluix.